Tertulian. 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 Hola a tots i totes, benvinguts una setmana més a Tertulian. Pels que no em coneixeu, jo sóc la Clàudia Conill i avui us porto, crec, que l'entrevista més especial d'aquesta segona temporada. Abans de presentar-vos-la, us recordo que si ens esteu veient des de YouTube, like, compartir i subscriu-te al canal, i si ens escoltes des de Spotify, una review amb 5 estrelletes. Dit això, avui us presento la meva iaia, avui us presento la Pepita. Hola, iaia. Hola, carinyo. Gràcies per pujar a Tertulian, que no havies vingut tu encara. Bueno, però ja saps que jo el que dius tu va al cel. Ara feia dies que no pujaves al pas, iaia. Pues sí, perquè encara no havia vist tot els de l'oficina, m'ensenya el pare tots els llençols i tot allò. Aquí teniu una casa muntada, no una, jo diria 3. Està tot ben muntanya en espai. Sí. I a sobre hi ha l'espai de Tertulian, que tampoc t'imaginaves. No m'ho esperava, la veritat. Jo pensava que tindria com l'altra vegada que tenia l'aparcament I així. i era més petit Sí. i tot, doncs jo tenia el record d'allò. Ah, és que el pare ho fa bé. Sí, El pare però fa bé. ara quan no hem parat aquí dic, no hagués trobat pas. Home, jo m'hagués espantat si te veigués sola pel pas. És que s'ha fet gran amb el pas. Ho veus diferent. No, Però tampoc feia tant que pujaves. Què faria? Un parell de Nadals? Un parell de Nadals farà? Sí, pels cumpleaños, Sí. per Nadal. Però també per Nadal sempre puges de nit, que no és de dia, i Això el pas mateix. canvia molt si ha nevat o ara que és Ha estiu. nevat, sí, això és veritat. És completament distint. Doncs avui he convidat a la meva iaia perquè a mi sempre m'ha apassionat molt la història. De fet, és una carrera frustrada que a mi m'hagués encantat estudiar. I des de ben petita, quan vaig a casa de la iaia, i ella em prepara el berenar, i em talla la fruita i tot això, jo sempre sóc molt maruja i m'encanta saber històries, i des de petita li pregunto moltes històries, sobretot de com va ser arribar aquí a Andorra. I un dia li vaig proposar si vindria a Tertulian a explicar-m'ho, i sembla que està animat, si no, no la tindríem aquí. Tu ja vas arribar a Andorra en quin any? Ara t'he fotut més o menys, als 60. Ah, sí. Sí, als 60. Quan me vaig casar, vaig Sí. pujar a Andorra, a l'any 60. Et vas casar amb el iaio, Em vaig casar, no ja jo. artesa de Segre. Artesa de Segre, sí. I per què es vau quedar artesa i no Andorra, per exemple? Perquè el meu marit era de Puigcerdà, Sí. no tenia família aquí. No, el iaio no tenia família. I llavors, pues, van opinar més, perquè jo ja no tenia ni pare ni mare, pues el meu germà gran, bueno, el meu germà que només n'hi havia un, i 2 nois més, la Rosita i la Lola. I llavors ella em va fer de pare i em va portar, diguéssim, a l'església. Ah, l'altar et va portar el Miquel. Sí. Ah, I llavors, pues, vam fer una boda molt maca. sí, anaves molt guapa. Sí, vam fer el que es feia abans, el pastel, els convidats, va vindre el Viladomat, la seva senyora. Ara va baixar el Viladomat a la teva boda? Sí. Quina categoria, iaia. Ah, i després uns de la Molina, que eren molt amics amb el iaio, aquests són els forasters. I llavors, pues, tota la família. Que hi havia, què et diré jo, de 14, 15 anys. Més o menys. Sí, de les famílies. Sí. Llavors va vindre la meva cosina de Gramunt, també, la Maria Rosa de Barcelona, uns quants forasters. Bueno, éreu gent, Sí. éreu gent. I la boda pues, va ser molt maca perquè jo no sé qui la va organitzar. Com que no saps quina va organitzar? No sé si va ser les amigues o si va ser les meves germanes. Perquè tots anàvem aparellats. Ah, jo he vist les fotos d'això que ha sortit tots emparellats, jo les he vist, Tots sí. aparellats. I, bueno, llavors a l'hotel i ja se sap. Vau fer el convit allà i tot allà. Sí. Però quant temps vas estar de festeig amb el iaio? 6 anys. 6 anys? Sí, Sí, et va 6 demanar anys. matrimoni? 6 anys. I escolta, no em podia tocar ni la mà. Ni la mà! Ni la mà. Així no. No toquis, que aquí al poble ha acabat la gent canta, no, aquí no.
I Però- quan me va portar el sí. primer dia al pas de la casa, Sí. pues, la gent d'armes va vindre tan encantada amb la mà i aspirar-me. I jo vaig quedar tota sorpresa. Perquè te van fer dos petons la Sí. policia francesa. Sí. I llavors li dic al meu marit, nen, aquest senyor m'estima. És costum. I jo dic, i clar, em semblava una nena innocenta, no sabia res perquè no havia begut mai del poble. Les germanes no explicaven mai res, perquè llavors en aquells temps els pares, si parlaven d'algo que et diuen, per exemple, per la regla, això era, bueno, Tabú. això era sant, no? Com I és aquella llavors frase? dient, Això. al tanto hi ha roba penjada. Ara t'anava a dir, com era aquella frase que em dius sempre? Sí. O sigui, hi havia nens al voltant i hi havia Sí. roba estesa. Sí, i llavors, pues, canviaven la conversa, es diuen una altra cosa. Però quan vas pujar aquí al pas de la casa Manllaio, ja estàveu casats? Sí, Ja s'havíeu casat? Ja mos Tu no havíem vas pujar casat. a Andorra abans de casar-vos? no, No fos. No, això no es podia ser. Pecat. Pecat. Aleshores et vas casar i en Llaio et proposa de pujar a viure a Andorra. Sí. Perquè a ell li surt una feina aquí a Això Andorra. mateix, sí. I em porta el pas i em diu, veus, nena, aquella caseta que hi ha allà dalt, jo veia totes muntanyes, i dic, sí que la veig. Diu, anem a viure allà. Dic, allà, jo me'n vaig a casa. Perquè esteu a casa, ella es refereix a una petita barraca que n'hi havia arribant al llac de les Abelletes, que és més enllà del pas de la casa, però que mon pare li retreu moltíssim perquè avui en dia una barraca al llac de les Abelletes no sé el que valdria, però la iaia li va dir, Bartomeu, si em deixes aquí, jo me'n torno a Artesa. Sí, jo me'n vaig a casa. Llavors et va baixar fins a Escaldes. Va dir, Ah, bueno, això doncs te baixo al centre. Sí. Llavors, allà al centre, doncs clar, no coneixia ningú, ni les veïnes, i va haver una tormenta molt grossa. I ell, clar, marxava a les 6 del matí i no tornava fins al vespre. Clar, no hi havia telèfon, no hi havia res. No hi havia res. I tu no ets patidora. Tenia una tia que no era tia, però Vale. jo li deia tia, i anava a passar la tarda a Andorra, I com es deia la tia? a Maria. Maria. I, bueno, i llavors ella em venia a buscar, i un dia que veig un cotxet, perquè llavors no hi havia cap cotxe, i ell tenia 4 L, que jo no me'n recordo dels noms, però em va quedar tant que el veig allà a la porta de la tieta, però vaig tenir de pujar de les escales perquè hi havia cap baix, i veig el cotxe, jo sí que l'obro, i em fico dintre. Clar, perquè n'hi havia molts pocs cotxes abans. No hi havia ni un. I tu vas pensar que era el del Bartomeu. Sí. I obro la porta i m'hi fico. I això que fem les dones de xafardejar, Sí. obro La guantera. la guantera i veig una roba de petita de crió. Ai, mare de Déu. Què fa aquest Bartomeu? No, espera't, jo dic, aquest no és el cotxe, i vaig tornar a sortir. Tu ja vas entendre que no era el cotxe. Sí, al veure la roba, Uepa, espera. al veure la roba vaig veure que no era el cotxe nostre. Bueno, i al cap d'un rato ve i dic, on eres, carinyo? Dic, m'he ficat a dins aquell cotxe, perquè allà llavors hi havia les claus. I tot posat, i ningú robava res. Obert, tot Clar. obert. I diu, i que t'han dit, diu, no hi havia ningú. No m'avisava una mica de sort. No m'ha Dic, vist. no hi havia ningú. Diu, bueno, no passa res, no passa res aquí a Andorra, no passa mai res. Veus, totes les botigues no hi havia ni una. Ni una botiga. Ni una botiga. Ni Quan una tu vas botiga. arribar aquí a Andorra, Res. l'eix comercial de l'Avinguda Carlemany, L'única casa que hi havia és aquella que està de pedra de tota la vida, l'única casa. L'avinguda Carlemany l'he vist fer 3 vegades. l'has vist fer? Era d'Escaldes, Andorra, tabaco. Tabaco. Tot el centre d'Andorra, tot Per era un tabaco. cantó i l'altre tot tabaco, peces de tabaco. Vale. Bueno, amb aquests en els anys, potser feia 2 o 3 anys que ja era aquí, començava a conèixer la gent, mobles no n'hi havia, s'havien de comprar a la Seu, us pujàvem del meu poble d'Artesa de Segre. Ah, tampoc n'hi havia mobles al Andorra als 60. No n'hi havia res. Roba ni hablar, Tampoc? tampoc.
no he dit res. Llavors, amb el temps, van començar a fer com unes, què et diré jo, com unes casetes així. Sí. Llavors l'un va posar formatge, l'altre va posar llibres, l'altre va posar una altra cosa, a l'altre cantó ja van ficar una botiga de roba, però a peces. Però com mercat. Sí. Que es muntava i es desmuntava. No, estava fixat. Estava fixe. I aquestes estaven fixes. Vale. I en el temps, pues, canviant, que diria, almenys l'he vist ja 3 o 4 vegades canviant. I com vas trobar tu pis aquí a Andorra quan vas arribar? Perquè va resultar que un amic del Portugal va tenir una nòvia Ho van deixar. i ho van deixar. I llavors nosaltres vam agafar aquest pis. Perquè Era petit, només hi havia una habitació Sí? i el menjador, i la cuina i El lavabo. un quarto de bany. Te'n recordaries quan pagava el Bartomeu per Això sí ja que no. no, nena, perquè no sé ni com parlar, eh? No ho saps, no ho saps. No, ho porta el Miquel i ell porta tots els papers. Bé, i sí, allò. ho trobaríem potser, Sí. però ara no ho sabem. No. Aleshores, tu arribes i em vas explicar un dia que tu volies penjar uns quadros que tenies. Sí. Què va passar amb aquests quadros? En aquests quadres, quan vaig trobar la senyora aquesta, de casualitat, perquè no es veia ni una ànima, i li dic, senyora, per favor, vostè em podria dir em puc trobar uns calets per penjar els quadres, perquè fa 2 dies que sóc aquí i no sóc aquí, no sé res. Diu, sí. Agafi aquest carrer recte, diu, i veurà, em va dir, que no me'n recordo ara, cavalls, no eren cavalls, Sí. mules. Sí. Diu, allà la millor en trobarà. Doncs vaig entrar allà, i ells estaven fent una pota Un farratge, no? i Sí. estaven arreglant els peus. I jo li dic, escolti, per favor, em podria vendre uns clauets? Diu, ai, senyora. Diu, que només tenim claus pels cavalls. I no hi ha res per poder comprar. Diu, aquí no trobaràs res. Diu, no hi ha ni claus, ni ferreteria, ni letxeria, no hi ha res, res. Els primers temps, allà a les veïnes, doncs ja el Portugal es va trucar i toca el timbre i xamague. I surt una senyora que era molt simpàtica, molt agradable, i diu, hola. Diu, ai, perdoni, diu que m'he equivocat. Diu, no passa res, diu, sou els veïns de dalt? Diu, sí. Diu, que teniu família, perquè era molt xafardera. I diu, no, només som la meva senyora i jo. Diu, molt bé, diu, doncs mira, digui a la seva senyora que si s'avorreix que baixi. I diu, ja verà que de seguida ens farem amigues. Va quedar la cosa així. I ella era la Maria. No. No, era la tata ja li dia, la tata Isabel. La tata Isabel, vale. Sí. Jo no sabia com les havies I llavors les dos, quan la tata feia un dinar, que tenia una cosa sobresortida, com que jo no havia cunyat mai. Sí, com de diumenge, una cosa així, no? Pues, han dit, Pepi, baje. No, tata, que ahora no puedo. Baje. Y llavors dic, ve, he hecho esas patatas y hacen así. Ja t'ensenyava a cuinar. Sí, em va ensenyar a cuinar. Quan festejaren, el meu germà em va descansar i li dia, ja saps el que fas? Mira que no sap fer un ou ferrat. El Miquel li deia al Bartomeu, al iaio, que si s'ajuntava amb tu que no li sabries cuinar. Que no sabria cuinar, perquè un ou ferrat no ho sap fer, jo t'ho apreneixo. Bueno, jo recient casada, la tata em va dir, vostè compri fetge i ceba i llavors li fa això. Primer cou la ceba a poc i després fica el fetge. Jo em vaig passar tota la tarda allà fent la ceba. Arriba el marit i diu, nena, que has fet caldo? Caldo? Què és això de caldo? Amb el que li agrada al iaio, el caldo. Sí. Diu, no, però t'he fet un sopar més bo. Diu, que m'has fet? Dic, t'he fet ceba amb fetge. Diu, no m'agrada. Oh! Sí, també això, iaio. Sí. Sí, és veritat.
Diu, no m'agrada. Sense haver-lo tastat ni res. Sense tastar-ho. I el fetge sabia que no li Ja va agradava. dir que no li agradava. Oh, i què em vas fer? I jo dic, pues no tens res més. Sembla que li vaig dir, no ho sé. Un dia ella es va fer una truca, no ho sé, jo això ja no me'n recordo, però me'n recordo d'això, sí. Perquè a casa teníeu nevera. No! No, nevera tampoc teníeu. Ni nevera, ni lavadora, no hi havia res. I on fregaves la roba aquí a Andorra? I llavors jo tenia un safareig a la terrassa. I acabat del temps, perquè ja et dic, llavors els amos estaven... Clar, nosaltres quan tocaia, un dia vaig anar a pagar-ho. Els llogaters, els amos de... Vale. Llavors vaig anar a pagar. El propietari, sí. Bueno, i es veu que la senyora Maria, ell era el jutge d'Andorra. El seu marit. Sí. I llavors em van fer com una cabana dalt del terrat, perquè no es podia pujar més de 6 pisos. I jo tenia una terrassa grandiosa. Bueno, allà jo tenia tot ple de geranes, preciós. Bueno, com va tindre el primer fill, que van tardar 4 anys, pues estava encantada en la vida, ja tenia un menjador, va pujar la meva mare d'artesa perquè se'l feia, i aquí li anava molt bé. Sí? Sí, la iaia. I va morir aquí, la iaia. Llavors no hi havia sanatoris, ni hi havia res de res. A casa. A casa. Jo, a els 2 crios petits, el Víctor se'n recorda de la iaia. El teu papa se'n recorda? Sí, però el Miquel no. El Miquel encara portava les calcetes allò, que llavors eren gasses, i s'havien de rentar i tot. Sí. I llavors, pues, la van vestir la senyora Maria, la senyora del jutge, i la senyora Baró, que és d'on treballava el Portomeu als esquissos. El Viladomat. Sí. Viladomat i Miquel Baró. Vale. Eren socis. Sí. Llavors van començar a fer l'esquissaldeu, perquè els uns volien vendre, els altres no volien vendre, saps? I coses així. I això t'ho explicava tot el Bartomeu, quan sopàveu per les vespre, així t'explicava tot el xisme. Mira, nena, avui hem fet això i jo pensé, què és? Bueno, avui hem fet allò altre, avui hem fet... Farem un pont per travessar l'altre cantó. Aquest pont que parla ara la iaia és el pont que hi ha sota l'hotel Hermitage, que és on es fa la Copa del Món, que si us fixeu al costat hi ha un altre pont verd més petitet, doncs aquest el va construir el iaio. Sí. Exacte. Bueno, i allà ja hi vaig portar el Víctor. I clar, els crios el que volen és el volant. Clar. I no hi havia pont, hi havia com una passarel·la de fusta, i jo, que el nen caurà, Portomeu, que el nen caurà. No tinguis por, que no caurà. Bueno, i així vam passar un dia a Soldeu. Bé, arriba a casa, llavors això de l'estat va ser després de 7 o 8 anys. Va una fent amistat, la relació, i a vegades fèiem Tata Isabel, vamos a Andorra, ¿quiere algo? I dic, pues no. Bueno, amb aquestes vam posar el pres únic. Pres únic? El primer magatzem gran. Això va ser el Nova Mas. Llavors això ja... Això ja era a principi dels 70, potser, no? Sí, podria ir. Bueno, les fetges no me'n recordo. Quants anys tindria el Víctor o el Miquel quan vas anar al pres únic? No, quan van agafar el pres únic va vindre el de Gol. Sí? I el Miquel encara no el teníem. El Víctor tenia 3 anyets que portava la bandera. Pues això, ni a 70 era, 65, 67, 68, por ahí, ni a 70. Sí. I llavors ja van tornar a començar a fer l'avinguda Mirgell. Tot una altra vegada. Una altra vegada. I llavors ja hi havia les botigues més boniques, després vam ficar una perfumeria, però no una perfumeria d'àrea. No. A la mateixa botiga venien perfums, cols, de tot. I a mi portava, per d'allò de les veïnes, hi havia una pagesa més amunt,
I llavors venia el dia abans i deia, què li feia falta? Perquè voldrà ous, voldrà col, naps... ho encomanaves. Sí. I llavors, doncs, l'endemà t'ho portaven a casa. Vale, tu ho encomanaves primer. Sí, primer ho havies d'encomanar. Et vas sentir, iaia, molt sola o sola els primers anys aquí a Andorra? Molt, molt. Molt sola. Molt sola perquè no coneixia ningú. Era difícil fer-te conèixer per la gent d'Andorra. És que no hi havia cases, no hi havia res. I llavors vaig fer l'amistat amb una senyora de baix que era francesa, la Madame Lladós, i dia bé, tot això, Pepita, tot això d'aquí era prats. Tot això anàvem a jugar a tenis. Imagina't. Perquè llavors de llum, si no tenies una mica d'amistat, només hi havia, per exemple, 6 quilowatts i no donaven més llum. Però què vols dir si tenies amistat? Amistat que la veïna, el seu home, el fill, era de la Fassa. Ah, de Feda! De Feda. La llum! Sí. I llavors ell donava més d'allò, més llum o menys, saps? Sí. I tu, com t'hi vas fer amiga, t'hi van donar una miqueta més de llum. Sí. I llavors, pues, el d'allò li va dir, allà tots, dona'ls una mica més de llum amb ell. I llavors vaig poder comprar la nevera. Perquè si no... Però no la nevera a Andorra, ni a Blas, a la Seu. A la Seu, vau baixar a la Seu? Sí, a la Seu s'havia de comprar els llits, els armaris, tot, no hi havia res. Llavors la gent de la Seu es devia forrar de vosaltres si tot ho compràveu allà baix? Però quin remei tocava? I roba d'empiriós, no n'hi havia pas. A la Seu també. A la Seu. I no pensis, hi havia darrere de l'església una botigueta petita, però allò, 4 cosetes, no res. Llavors van sortir les calcetes que ja no calia rentar i tot això. I quan tu vas arribar no existia l'església d'Escaldes? Sí, existia, però era primer a la plaça, per això jo no ho vaig aconseguir. Vale. L'església que després vam fer, però després, quan la van renovar, llavors es passava per un carreret així estret i entrés a l'església. Però al davant de l'església hi havia un hotel. I llavors servien, se sentava allà, però servien el que demanaven. Clar. Però era molt diferent d'ara, completament la nit i el dia. I recordaries la primera vegada, potser et demano molt ara, que vas anar, o que te'n recordis ara, de restaurant aquí a Andorra? El concepte, avui anem a menjar a fora. No, ni hablar. Ni hablar. Ni hablar. Això, aquests vídeos que faig jo de jalar, impossible, ni un. No hi havia cap hotel. Cap hotel. Hi havia una que nosaltres no hi havíem anat mai, no un restaurant. Una fonda. Una fonda. Però no me'n recordo ni el puesto que era. I algun cop potser sabia una tallar? No, mai. No. Perquè jo no coneixia ningú. De primer anàvem al cine. I clar, jo m'agrada molt el cine. Sí, tu has vist. Sempre m'ha agradat molt. Sí. Bueno, i quan tenia a la nit, per fer una mica de companyia, anàvem al cine. I, hola, Bartomeu. Hola, què tal? Representa la meva senyora, que aquí, que allà. Bueno, no se sentaven i es quedava fregit. Ah, em recorda algú que conec que es diu Víctor. Es quedava dormint. I jo, nen, I roncava? Va, nen. I ja no tenia vida. Mira, saps què et dic? No anem al cine. Ell ho feia per acompanyar-te, una mica. Però estava cansat de tot el dia. I el cine és on ara hi ha la biblioteca. Allà hi ha el cine. Ostres. Que la biblioteca tu la coneixes molt avui en dia perquè t'hi passes allà a la vida, perquè tu ets una gran aficionada a la lectura. I ella, quan tu estaves artesa, es parlava castellà i tu vas aprendre a escriure en castellà i tot en castellà. Això va ser el temps de la guerra. El temps de la guerra. Sí. Però et volia preguntar, quan vas pujar aquí a Andorra, tu continuaves parlant amb la gent en castellà o aquí notaves que hi havia... No.
parlaven, bueno, les tates eren castellà, l'una era de Barcelona, però la tata Isabel era d'Almeria. Llavors, clar, parlava castellà, clar. I llavors parlava castellà. I ara, doncs, que tinc una amiga que és castellana, però ho entén tot el català. I jo, si no li parlo castellà, em fa l'efecte que li... Sí, que no... Que li falta el respecte. I a vegades dic, però si mis hijos me hablan catalán... Però tu ja se t'ha quedat parlant en castellà. Jo ja estic acostumada a parlar en castellà i encara continuem així, castellà. Bueno. I te n'explicaré una altra, que recent casada, pues clar, no coneixia ningú. Sí. I feia uns trons. Plovia molt. I Hortesa, però no era allò que ressonaven tant. I jo allà, i tenia una por. I em vaig ficar sota la taula de la cuina. I quan va vindre el portuguès, nena, on ets? Aquí sota la taula. Jo tinc por. Eres molt poruga. Sí. I em va trobar plorant. Però això va ser aquí a Andorra o a Artesa? Andorra. Aquí a Andorra. Això va ser casats. Clar, estaves aquí soleta a casa i te vas... Encara no coneixia les dates ni coneixia ningú. D'ofici, tu havies sigut brodadora. Sí. Artesa. Aquí a Andorra això ho vas continuar? Sí. Tot gràcies a aquesta tia, que no era tia, però les tardes jo anava allà baix i buscava el Bartomeu, doncs ella treballava en un hotel a Andorra que en diuen el Mundial. Vale. I llavors, allà a l'hotel, es veu que la tieta li diria, jo tinc una nena que broda, que allà. I així vaig començar a portar la roba de l'hotel i vaig, bueno, llavors encara sortia menys, tenia molta feina. Feina a fer, clar. Molta feina. No hi havia, jo llavors pujava roba d'Artesa i la venia aquí. I vam començar a ser així. I una subia l'altra, i fins que es va ficar el meu marit malalt, doncs tota la clientela, la més bona d'Andorra que jo coneixia aquells temps, la Salvans, aquests que tenen la marca del jersei, que tenia dos noies, tots l'un s'ho dia l'altre. I com ho feies bé, doncs s'ho deia. Sí, és que llavors la gent brodaven d'una altra manera, molt repunts, molt d'allò. I jo tenia els dibuixos, que per això podia treballar tant, perquè la tieta Lola m'ho marcava. A la teva germana t'ho marcava? Sí, ella m'ho marcava i llavors jo només brodava. O sigui, fèieu la feina, en realitat, entre Artesa i Andorra, i el producte final el veniu aquí a Andorra. Ja mateix. Iaia, que empresària? Això jo no ho sabia. No ho sabies, això? No ho sabia jo, això. O sigui, que eres brodadora, sí, perquè de petita a la cuina m'agafaves aquells tovallons i me'n feies fer les inicials i tot això. Però que havies portat aquí coses d'Artesa amb la tieta i que això no ho sabia. Pues... Era el que s'aprèn. És que, nena, ja tinc 93 anys. És que no sé si ho he dit al principi del programa, però és que és de l'any 31, del 31 de gener del 31. El 31 de gener, no, el dia 10 de gener. 10 de gener. El 10 de gener. Pensa que era el 31. El 10 de gener. Sí. Pues això. Perdó. 1931. Pues això m'he confós ara. Sí. I així anem fent. L'hospital, iaia, un altre tema que volia parlar amb tu. Com va ser per tu la creació de l'hospital a Andorra? Mira, a l'hospital, el primer nen que jo vaig tindre va ser el Víctor. Pues, bueno, les veïnes estamplien el cap. Tu no sabies res? No, serà un nen... L'altre, no, que serà una nena perquè té la panxa redona. I bueno, i discutien. I bueno, hi havia la comadrona que es deia Martina. I és l'única comadrona que hi havia en tot Andorra. I allà baix a la plaça hi havia la clínica, que se'n dia... Ara me'n recordo, la primera clínica que hi havia a Andorra, que a la plaça... Clar, jo això no ho vaig conèixer, ara no sabria dir-te el nom. No, aquí la debat no. Ja no me'n recordo. Un senyor que després la dona el va matar.
Bueno, si ho sabeu a casa, deixeu-nos-ho a comentaris. Però no ho sé, això no ho sé, iaia. Això no ho sé. Però ja va ser la primera clínica. Aquella la primera clínica. Però allà no vas tindre el Víctor ni el Miquel, els vas tindre a casa. No, el Miquel a la clínica. El Miquel ja el vas tindre a la A la clínica. clínica, sí. Vilanova, ara em surt Vilanova. Clínica Vilanova. La clínica Vilanova. I ja està així. I el ventre el tenia negre, completament. Negre? Negre. Se va ficar negre, la panxa tota negra. Per pintar-me era així. No es veia, era així. Bueno, amb aquestes arriba el doctor i li diu, llavors no hi havia la Martina, hi havia una altra que li dient la Pepita. Vale. I diu, què va Déu? Què va Déu? No es va dir. Les últimes paraules que jo havia sentit, què va Déu? I una monja diu, vostè, a damunt de la panxa de la senyora. Com que damunt de la panxa? A damunt de la panxa la monja. Se't va sentar la monja damunt de la panxa? Sí, aquí damunt de la panxa. Per què? Per dir-ho bé, perquè ell no es va ficar bata ni res. Era que ja havies de parir ja i... Sí, es va treure la bata i ja la feia. I de primer es pensava que tenia dos, perquè era... Tenies tanta panxa? Sí, i es va comportar ja dos placentes. Però només, no sé què va passar, només un. Oh, ja, Que va néixer... Això no ho sabia jo tampoc. Sí, Si tu portaves dos placentes. sí. És que... Que la meva tia, Sí. d'Artesa, ja havia tingut bessones. És que, bueno, potser la iaia ho sap, però potser des de casa no ho sabeu. La meva gran il·lusió és tindre bessons. Ma mare també era d'una placenta que l'altra placenta no es va acabar de formar bé. Ai, sí. I si ara em dius que el tiet Miquel també ve una placenta que l'altra no es va formar bé, home, Sí. jo tinc tots els números de tindre bessons ara ja, ara em deixes contenta. Ah, doncs ja veus. Ja veuràs. Sí, m'he passat de coses, Tornaries, però, a Andorra, iaia. Sí. Tornaries a pujar. Jo a vegades ja dic, Artesa, vols anar? No hi ha res. Ja no has viscut, ja clar, vas veure... Només a la missa i a un mercat i acabat. Res més, cotxes que pugen i cotxes que baixen. I ja està. Per molt que tu de passaport no tinguis passaport andorrà, No. no el tens, ja ho sé, tu te sents andorrana. Pues jo m'agrada més Andorra que el meu poble. T'agrada més Andorra. M'agrada més Andorra. Això que no he estat en molts puestos, però pots visitar moltes coses. I la primera vegada allà a la plaça, que li diuen, és que els noms no me'n recordo. Una plaça aquí a Andorra. La del revés, les arcades... Al revés, Ole. a casa al revés. Allà llavors hi havia la plaça allà i hi havia el banc. Vale, I llavors jo els primers diners que podia els portava allà baix. vale. I després, al no temps, li dic a aquell senyor, per què no fiquen una oficina als Caldes? Diu, té tota la raó. Diu, però està en camí. Està en camí. Perquè abans només hi havia una oficina i a Andorra. Sí. La primer banc va ser Andorra. Que no sé com em vaig enterar la veritat. Clar, això devia ser la banca agrícola, jo crec, que devia ser de les primeres, no? La banca agrícola et sona? L'agrícola. Sí, no, No sé, potser no. no me'n recordo. No te'n recordes. No sé, és que jo no estava en aquella època, iaia. I per últim, també m'agradaria demanar-te, iaia, com va ser integrar-te aquí a Andorra a les seves tradicions, a les seves festes majors, al ball de l'ossa d'encamp, totes aquestes coses. I això participaves, no? El fill gran Sí, ha sigut sempre molt obert. el papa, A ficar, sí. el Víctor. Ell va tenir el port, que el repartia donant la gent, doncs ell també hi era allà. El ball de l'ossa també Sí. hi era. Llavors feien la llanguadissa i la botifarra i ho repartien al qui anaia. Doncs l'un li donaven l'orella, l'altre li donaven... Bueno, que tocava, sí. Ho repartien a la gent. Després això de la bossa del camp, també hi havia el Víctor. Sí. Després el Reis, també També. el Víctor. Però el Miquel, no. El Miquel no és de festes. Ell farà el treball, però no li digui res més.
No li agrada ni anar a ballar, ni li agrada fer festes. No, és molt de coses. Ell era Són molt completament la diferent. nit i el dia, que diríem. Bueno, una mica com jo i el Lluc. Això mateix. També són ben diferents amb el Lluc. Sí, pues una cosa així. I era una nena, i sempre als perperies i això, i Se diu, comenta. ai, no, jo no canvia els meus fills per cap nena. No, No, no t'has quedat amb les ganes de tindre una nena? no, no. Han sigut tan bons i tant que m'han estimat, que jo no els canviaria per res del món. Per cap nena, no. Mira que t'estimo tu, ja ho saps. Que t'estimo No té molt. res a veure una cosa amb l'altra. No té res a veure, iaia. Però, no. I per què mai te vas fer andorrana? Perquè, mira, llavors, no sé, allò que una et diu una cosa, l'altra et diu una altra, que si que a Andorra no paguen, que si més val que siguis d'allò, tinguis el passaport andorrà. Però jo no faria d'andorrana. Això m'ho dia una senyora que era infermera i dia, deixa't de punyetes. Tu a baix a Espanya, que paguin més que no pas aquí, a Andorra. Això antigament. Eh? Però tu d'Espanya t'ha quedat una pensió, iaia. Bueno, llavors jo, en el que guanyava, pues, va fer una llibreta i, com podia, hi ficava cèntims, Vale. saps? I així van comprar el primer cotxe. Amb els Però estalvis. no pagat tota l'hora, Vale. pagat a plaços. Vale. Que jo vaig dir, mai més, Si no tenim cèntims, Bartomeu, no comprarem ni nevera, ni un llit, res de res, perquè cada mes mos pujaven, La però quota. llavors eren 2 pessetes o 3, I anava pujant. anava pujant cada vegada. I així, ha sigut la nova vida. Llavors vaig tindre els nets, que si un és guapo, l'altre encara més, i l'altre encara més. Sí. Tens 3 I nets? tots 3, sí. Tinc 2 nenes, una que es diu Clàudia, que és la que fa entrevista, l'altra que és el Miquel, que es diu Laura. Que és I abogada. després tinc un net, que és el Lluc. Sí, que és el jugador de rugby. Que vull dir també que Digue-ho, el digue-ho. Quim sempre m'ha vingut a veure més. Sí, és veritat, el Lluc és... A veure, el Lluc... Ara, quan ve la Clàudia, fem unes xerrades Xerrades monumentals. A veure, el Lluc és veritat que et cuida moltíssim, sempre està pendent de tu. També és veritat que el punyetero viu en camp, que és que ho té molt a propet, que no s'excusa, no s'excusa, però està a propet. Sí. Però ell té ganes de vindre. També treballa a Andorra, pega de treballar, te ve a veure, que també podria passar, i per molt que estiguessis al costat, Sí. Però és veritat, les coses com Bueno. són. El Lluc, No saps què passa? Que tu, nena, com baixeu, jo ho entenc i ho comprenc. Que pues, has d'anar aquí, has d'anar allà, has de veure la gent, perquè portes un ofici i t'has de reaccionar a lo comú i aquestes coses. jo és que me passa una mica com el Bartomeu i com el Víctor. Jo me sento molt del Pas i a mi m'agrada molt el Pas i si baixo a Andorra com el pare o com el Bartomeu. Ha fet tots los recados I ja i està. torno a pujar. I tu ja el pas. Lo que passa que m'he buscat una feina que dius, home, perquè t'agrada tant el Pas i estan aquí dalt, me l'ha guanyat. Però sí que és veritat que cada vegada em costa més baixar. Em fa més... Perquè tens més feina aquí dalt, sí. tens més amistats, ja que baix, perquè els de baix pot tindre les amigues d'abans. Del col·le, i ja això, està. sí. I us reunireu una vegada quan sigui per fer un sopar, un cumpleanys o les coses així. Sí, exacte. Ho has passat bé? Molt bé, carinyo. Sí. Ara farem una secció, que és la secció de l'Aleix, on et farà, bueno, perquè som molt originals i no ens hem currat ni el nom, doncs és la seva secció, doncs sempre la secció de l'Aleix. Però abans de que entri te vull demanar una cosa. A mi m'ha agradat molt entrevistar-te i trobo que ens hem deixat moltíssimes coses per explicar. Si d'aquest programa que estic fent faig una tercera temporada l'any que ve, vindràs a explicar-me alguna anècdota més, si estàs bé?
I en tant, Vinga, però així tornaràs. nena, jo tinc 93 anys ja. Oh, és que per això té tant de mèrit. D'aquí 3 anys no ho sé. No, l'any que ve, serà la tercera temporada l'any que ve, Ja, però va. saps el que diuen, iaia? I amb això tu i jo estem iguals. Mala hierba nunca muere. I tu i jo no morirem. Bueno, això... Pues ara passem a la secció de l'Aleix Sí. i te farem les 5 preguntes ràpides. Molt bé. Vinga, som-hi. I què diria? Ara Que veuràs. preguntes. Sí, som-hi. Hola Aleix, benvingut una setmana més a Tertulian. Hola, moltes gràcies. Ja he vist que avui una invitada molt especial. Sí. A veure, molt especial no. Però, Per què ho diu ella? això sí, tinc una neta que val un bé. Jo també ho penso. Jo també ho penso. Bueno, l'Aleix i la iaia ja es coneixien del cumpleaños del papa i d'altres coses, Sí. però avui ve a fer-te un interrogatori de Molt 5 bé. preguntetes. Bueno, aviam si les sabré o no. Jo crec que totes. Bé, Pels que no ho saben encara de casa, faig un moment una petita explicació. Jo faré 5 preguntes que poden ser sobre cultura, sobre coses d'Andorra, vale? I et puc donar 4 possibles respostes. Sí. Llavors tu n'has de triar una d'aquestes. Molt bé. Són preguntes si molt... l'endevino o l'encerto. Exacte. Són preguntes molt faciletes. Bueno, Sí? aviam, Som-hi? som-hi. Vinga, doncs la primera pregunta és: què es reparteix el dia de Sant Antoni a les places d'arreu d'Andorra? A veure, fan un... com ne diuen... Porten una canya, surt el capellà, almenys a Piscaldes, porten una orella i unes potes de porc. I això, pues, fan com una subhasta. El que et dona més, aquell guanya i té el premi. Molt bé. Però saps quin menjar es reparteix? Te... El menjar, sí, Sí. diguéssim, per la festa major... Bueno, el dia de Sant Antoni. No, El dia de Sant el dia de Antoni. Sant Antoni, l'escudella. Molt Molt bé. bé. Molt bé. Molt bé. Un, eh? Un punt, molt bé. Molt bé. És l'escudella, molt bé. Jo no ho sabia això, que sortia el mossèn amb lo del porc i tal, jo no ho sabia. Ah, sí, primer ho fan amb una canya i fiquen l'orella, les potes i alguna altra cosa. I allà van i subhasten. El que et dona més, pues, la gent de categoria, saps? Per exemple, la Júlia, pues, jo en dono 200. Clar. Bueno, ara euros, però llavors era Pessetes. Pues jo en dono 300. Qui donaria més, tindria premi. I tindria l'orgull de dir... He sigut jo. He guanyat jo. Molt bé. Ostres. Molt bé, no ho sabíem. Tu tampoc? Molt bé. Passem amb la segona pregunta, doncs. Sí, senyor. Vinga, som-hi. Quina és l'amanida més típica d'aquí d'Andorra? L'amanida que més es menja. Ara sí que m'ha agafat. Te donem sí que te la saps, sí. Sí. Et donem quatre opcions. Sí. Amanida de formatge de cabra. Amanida empedrat. Empedrat no sé què vol dir. És com amb bacallà, pebrot i així. Ah, barrejat. Exacte. Amanida de xicolles o de pastanaga i anous. Jo diria de xicolla. Molt bé. Com que la sabies? Molt bé. Que li agradava molt al iaio. Aquest... Aquest i l'enciam de fons. Sí. Sí, I l'anciam de fons. sí, sí, li agradava molt. Molt bé, tots 2 de 2. Superbé. Molt bé. Superbé. Vinga, som-hi. Anem amb la tercera pregunta, doncs. Qui és i quin dia es celebra el dia del patró o la patrona d'Andorra? La mare de la Meritxell. Molt bé. Molt bé. Quin dia és, Saps iaia? quin Dia 8. Molt bé. De quin mes? De setembre. Molt bé. Te les has Molt bé. totes. Se les sap totes. 3 de 3. No fa falta Vinga. ni que li digui les opcions. No, no. Les sap totes. Ah. Molt bé. Bueno, les preguntes han sigut senzilles. Bueno, podries no recordar-te. Exacte. Ara potser se complica una mica. Anem amb la quarta pregunta, doncs va. Quin és el riu principal que travessa Andorra? El riu que travessa Andorra. El Valera. Molt bé. Bueno. Molt bé. Dic, ara m'has fumut, Sí, ja estàs. sí. Molt Se bé, les sap iaia. totes. Ale. No fa falta cap opció, eh? Sí, No? però t'hi diré primer que no la sap. Ja veus? Hi ha una més. Una més, la última. Vinga, i faràs 5 de 5, eh? Exacte. La última és: quina és la principal activitat o esport que es fa a Andorra a l'hivern?
L'esquí. Molt bé. Molt bé. Totes, 5 de 5, totes les has encertat. Els doctors m'aplaudeixen. Jo estic així, com un globo. Ho ha fet molt bé. Molt bé, iaia. Escolta, la del riu o alguna així podria ser que per un moment pues, te despistis i no te'n recordis. Exacte. Per exemple, de les places, carrers, no em pregunteu cap. Perquè veus alguna parella o una senyora i dic, aquesta mos pregunta alguna cosa. Escolta, per favor, què vos deien al carrer Santana? Ai, perdons, no som ningú. Li dius a la gent que no et passa. És que no fumo que l'andorrano són i els carrers. Bueno, però perquè t'has de pensar-los i ubicar-los i... No, no som d'aquí. Molt bé, és bona tàctica, Totalment. Doncs bé, moltes gràcies una setmana més per aquesta secció. Com bé sabeu, cada setmana anem actualitzant el rànquing d'aquesta setmana queda així. I res, això, moltes gràcies per invitar-me una setmana més. Aleix, moltes gràcies a tu. Les preguntes crec que han sigut molt encertades per la iaia. La del riu, jo pensava que potser no la sabria, però bueno, també t'he de dir que no has dit ni una sola opció de les que t'has preparat. Exacte. Iaia, m'has promès que si estàs bé l'any que ve, tornaràs a la tercera temporada. Queda un munt d'anècdotes per explicar, perquè ara hem parlat de quan vas arribar a Andorra, però a l'època dels 70, 80 i 90 també vas fer moltes coses per aquí. Ai, ja no me'n recordo. Sí, jo t'ho faré recordar ja. O el teu viatge a Holanda, també és molt maco d'explicar. Imagina que a vegades diem a l'Angrati, ¿qué has hecho para comer? Y yo, pues no me acuerdo. No me acuerdo. Estás tonta, me digo, estás tonta. Digo, no tanto como tú. Però a vegades passa que no saps què has menjat ahir, però te'n recordes de la conversa que vas tindre fa 20 anys amb algú. És així? Sí, a la peluqueria un dia, una senyora, escolta, què més? Dic, escolti, vostè viu ara o viu el segle passat? Dic, perquè, escolti, dic que abans vivia més bé que ara. No tens vergonya. No hi ha hablar, per què no passo? Dic, aviam, vostè havia cosit mai els pantalons del seu marit? No. Clar, jo ficava en pedaços. Dic, i ara porta pedaços? Dic, no, dic, ara els porta l'estripats. Una vegada, el meu pare, quan era jove, es va comprar uns Levi's o uns superpantalons de l'època. Explica-ho. No. Explico jo? Sí. Però es veu que vas tindre que estalviar bastant i començava a treballar al banc o alguna cosa així, el papa, i es veu que va estalviar molt i se'ls compra i tal i qual i se'ls guarda a l'armari. I ella, dona de casa seva, cosa que entra, cosa que sabrà que ha entrat a casa. I els veu, se'ls mira, no, això està estripat. I agafa els pantalons nous del Levi's i li costa. I li va cosir tot. I arriba mon pare, què has fet? Un tall i li faig una vora. Claro. Això que jo de cosir no en sabia. Però el volia matar. Perquè començava a cosir per ells. Si ara iaia aquí, iaia allà, jo no cosia com podia. I ho fas. Doncs bueno, tornaràs. Jo t'ho agraeixo molt, iaia. M'ha fet molt feliç que hagis vingut. Sé que per tu és tot un viatge pujar el pas, tot... No és un viatge ben fet. Ja hem acabat. No hem acabat. Ja hem acabat. Ho he fet molt bé. Ho ha fet molt bé. Dit això, abans de que pleguem, molt ràpid, el que ens esteu escoltant des de casa, un like, comentari i subscriu-vos al canal, i el que ens esteu escoltant des de YouTube, de Spotify, perdó, no sé ni el que dic, una review de 5 estrelletes. Ara ja està. Us deixem, nosaltres ens quedem aquí petant la xerrada, que a més ho ha fet molt bé, i ens veiem la setmana que ve. Adeu-siau! Adeu. Tertulian. Un dia amb això del bandongo, que sí, veus, ara m'he recordat que el bandongo
pues, nosaltres sortim al portó a la terrassa. Veus? Això és. Ai, encara no es veu. Ai, què li haurà passat? Hi ha el balcó on ens saluda la iaia? Pues Sí. imagina't, des d'allà, des de les 6 del matí plantada, a veure qui no arribava aquest. Que tenia com l'edat de la Clàudia. Amb la meva edat d'ara, Que van trobar l'Orgixet, que era de casa la Xurrina. Aneu, gent, tranquils, que no vindrà fins a les 5 del matí. Aquesta major anaves a menjar pollastre allà a la plaça Creu Blanca i encara saltàvem la banya i anàvem a banyar-nos a la piscina de muntanya. Això no ho he fet mai, No ho he fet mai, jo tampoc, tio, tampoc. I perquè en aquest aspecte... Jo és que no hi sortit gaire. La tata Lluïsa era no gaire alta, Sí, però era molt de la broma. Vale. molt. I anàvem, pues, la Xabelita, jo, la tata Lluïsa, 4 o 5, Vale. no me'n recordo. Bueno, primer Urbano, que es va ficar a Andorra, sí. pues, i diu, així comença. Senyor, que vos digui on és la catedral. I No, perdona que et talli. diu, Perdona que et talli. Això, Les Rambles o... No. És que als anys 60 pujaven els urbanos de Barcelona a fer la circulació interna. O sigui, d'això feia la broma. Ah, i per què pujaven de Barcelona els urbans? Estaven no hi vestits havia perquè no hi res, havia. aquí no hi havia res. Els urbanos, el barret blanc i l'uniforme de Barcelona i feien la circulació a Andorra. Als anys 60. Per això l'altre li deia on estava No, però la que li va fent broma de dir estem buscant la catedral o les Rambles? No, la Sagrada Família, clar, perquè diu urbano de Barcelona. I l'altre diu, senyora, aquí som a Andorra. Nenes, vos hem equivocat. Som a Andorra. Què farem ara? Què farem? Iaia!